crec que l'anterior govern va començar a perdre les eleccions en els mercats. Soc de les persones que sempre pensava que les coses estaven bé, però sempre pensava que a veure si algú ho arregla. I al final un dia pregunto, bueno, per què no fas tu? Molt bé, Carlos, anem a començar. Ens trobem al mercat de Rojas Clemente, que va ser construït ja cap a l'any 60, i avui a més contem precisament el regidor de mercats del Xicotet Comerç i també de relacions amb els mitjans de comunicació. Vaig a trencar un poquet el gel. Els mitjans de comunicació, com ens portem en tu? Te donem massa canya? Bé? No, jo al contrari, considero que tinc molt bona relació amb la premsa i jo crec que feu el vostre treball. Jo intento sempre donar-vos les eines i les ferramentes per a que feu el vostre treball. Jo crec que tinc sort, almenys m'ho dic així, tant diaris, ràdios, televisions i tal, no he tingut en aquests 3 anys problemes greus amb vosaltres com per estar tenir una preocupació, al contrari. Carlos, vens del món de l'art dramàtic i en 2015 vas donar un pas molt atrevit per a ser protagonista però del món polític. Com arriba a cuinar-se en el cap de Carlos prendre aquesta decisió? Jo soc de les persones que sempre pensava que les coses estaven bé, però sempre pensava que a veure si algú ho arregla, a veure si algú troba un candidat que estiga bé, o a veure si algú fica en les llistes algú que me parega bé. I al final un dia pregunto, bueno, per què no ho fas tu? Ja està bé d'esperar que ho fas algú per tu. Aleshores, el món de la cultura, que és on jo vinc, estava molt deixat de la mà de Déu. I res, i un dia vaig cansar-me un poc i vaig dir, bueno, jo crec que tu que pots, que tens la possibilitat, comença a treballar per el tema. Me vaig afiliar al partit, no sé, només estar quiet, potser per això de dramàtic, vaig acabar en l'executiva del blog, que és el partit on jo milite, després en l'executiva de Compromís, vaig començar a fer, me vaig encarregar de la sectorial de festes i de cultura popular durant l'última part de la legislatura, vaig fer el programa electoral i al final me vaig presentar a les primàries i així estic. No sé, una cosa va anar tot un poquet rodat. Soc el número 9, la línia estava ahí. De fet, només, te conto com a anècdota, només l'alcalde i jo, fent la porra que fèrem, apostàvem per nou regidors. De veres? Només l'alcalde i jo. D'estos 3 anys, què portes pitjor? Una crítica d'un espectador al teatre, una crítica d'un mitjà especial de tot l'art de mitjans de comunicació que som, o una crítica d'un veí? No, sempre una crítica d'un veí, sobretot perquè jo considero que l'administració és massa lenta. Jo vinc de l'empresa privada, aleshores jo quan necessitava alguna cosa, al final agafes el telèfon, demà necessito imprimir 50 cartells d'aquest espectacle. L'administració no funciona així. Has de fer una moció impulsora que diga que vols imprimir uns cartells, que demanes uns pressupostos, a vegades a altres empreses. Clar, quan a vegades dius, va passar l'esdeveniment, jo no tindré els cartells. Has de programar amb moltíssima antelació. Perquè t'imagines, jo ja estic preparant la campanya de Nadal. Estem en este calor que fa, però ja està preparant la campanya de Nadal o no arribes. El Bonica Fest ja està, per exemple, aquest setembre ja el tenim preparat, el 9 d'octubre més o menys també. Fa un parell de mesos, un gegant va ofereix el servici al Mercat Central de distribució electrònica. Com poden sobreviure els mercats municipals davant els grans centres comercials o la venda electrònica? Jo crec que han de buscar el seu fet diferenciador. Com t'he dit, el tracte en els mercats municipals és absolutament diferent. En l'anterior infobaròmetre que fèrem, per exemple, que era de consum i comerç, la gent valora moltíssim el seu comerç, el Xicotet Comerç valora moltíssim el mercat municipal, però a més el valora per la qualitat i per el preu. Han d'oferir aquesta part diferenciadora. No és el mateix comprar en un lineal on no parles amb ningú, no te relaciones amb ningú, agafes, va al carro i ja està,
que vindre a un mercat municipal. És una experiència totalment diferent. Val? Parlar, i més, si ho fas molt de sovint, al final el venedor te coneix el producte que t'agrada, a vegades te guarda el producte per a tu perquè sap que vas a vindre tal dia a comprar tal cosa, i jo crec que ahí és per on han d'explotar el mercat municipal. També és cert que venim d'una època on han estat absolutament abandonats el mercat municipal. Ens hem trobat amb moltes deficiències a nivell infraestructures. Val? O sigui que per això estem apostant molt i doblant contínuament el pressupost en inversió. Precisament fa un parell de setmanes vareu aprovar l'ordenança de mercats municipals i un dels aspectes que més ens va cridar l'atenció és que donau la possibilitat, o seria més fàcil, que els mercats pogueren obrir de vesprades. M'agradaria que ens detallés un poc les claus del nou canvi de l'ordenança. A veure, això que comentes tu, abans era el 51%, he baixat al 40%, perquè nosaltres creguem fermament que els mercats municipals han d'obrir per les vesprades. Sé que és canviar moltíssimes coses, moltíssimes dinàmiques de vida, també, inclús de Mercavalència, on molts mercats municipals van a comprar, en els horaris que té Mercavalència comença a les 3:30 del matí, i al final una persona no pot aguantar des de les 3:30 que va a Mercavalència a les 7:30 que obri el mercat fins a tota la vesprada. No? Però estem convençuts de que els mercats s'han d'obrir per la vesprada. Per què? Perquè ara mateix hi ha una ona de simpatia cap als mercats municipals, ja siga perquè la gent se cuida més, la gent està donant compte de la importància de l'alimentació, hem sigut capital mundial de l'alimentació sostenible, la gent està mirant cap a allò, i el mercat municipal ha de ser una punta de llança en això. Però clar, la gent que té un poder adquisitiu no pot comprar en un mercat per la vesprada. Pot anar, com a molt, el que té sort de no treballar un dissabte, per això les nostres campanyes de dissabte al mercat, per potenciar que la gent vinga els dissabtes. Aleshores, nosaltres el que hem potenciat és que aquests horaris se puguen ampliar per la vesprada perquè ens pareix important. Però moltes vegades se troben en el mercat en un 50-50. En aquestes dades és complicat que un regidor prengui una decisió cap a un costat. Per què? Perquè sempre va tindre el 50% en contra, no? És molt complex. Però el que estem fent és treballant en la gent, fer-li veure això, la importància d'obrir per la vesprada, perquè en el carrer una pescateria, una fruiteria, una carnisseria obri per la vesprada, té un horari totalment diferent, els grans lineals tenen un horari diferent i jo crec que hem d'aprendre de les coses. El mercat municipal no poden continuar en una dinàmica dels anys 60, 70, inclús 80, no? Què t'han aportat els mercats municipals a Carlos Galeana estos 3 anys? Moltíssimes coses. Jo ho he dit moltes vegades, quan vaig entrar no sabia ni que existien tants mercats. Se coneixia el Cabanyal, el Central i Rusafa, i para de comptar, no? Però la veritat és que, torno a repetir, ja no és el tracte que tenen els comerciants és el mateix tracte que tenen en el regidor, però almenys amb mi, no? Jo intento anar cada dissabte al mercat per a que me conten, a banda de fer la compra, aprofite, per a que me conten què passa en el mercat. I te ho diuen, pues mira, Carlos, ahí s'ha trencat no sé què, o mira, hem pensat que això podem fer-ho, o la teulada, o el pis, o qualsevol història, no? I aleshores el tracte que tenen és molt natural, molt de tu a tu. I a més, allò per molt important, inclús a nivell electoral, si no més mirant en la part electoral, que crec que no és el meu cas, però evidentment també està sempre present, els mercats són generadors d'opinió molt importants. Crec que l'anterior govern va començar a perdre les eleccions en els mercats, precisament. Van ser els mercats el que en el seu rebuig al govern municipal visualitzaren per part de la població aquesta part de que no estaven d'acord en l'anterior govern. Jo el veig en televisions, el veig en tot arreu, en les xarxes socials, van ser els mercats municipals. Són centres que tenen molt a dir, perquè a més estan situats en el centre dels barris, en els millors llocs dels barris. Estem expectants, el mes de setembre és el mes clau del Bonica Fest. Què ens pots avançar de la tercera edició del Bonica Fest? Bé, nosaltres anem a seguir en la dinàmica de les altres 2 edicions. Per què? Perquè donar en compte, una al final ha de fixar-se en les seues pròpies experiències. Si jo no coneixia els mercats municipals, i era el regidor, entenia que molta part de la ciutadania segurament tampoc es coneixia. Aleshores me vaig plantejar que n'hi havia que fer alguna cosa per a ficar-los en el mapa. Només això, no se pretenia poca cosa més. Tenim aquests mercats, estan situats en aquests punts i anem a fer una festa més. I crec que ha funcionat, perquè al final, quan fas els baròmetres, fas les enquestes i preguntes a la gent, es tenen molt de valorats.
Però jo crec que hem aconseguit això. Sí, la primera era ficar-los en el mapa, l'any passat la campanya va anar més per als propis venedors i enguany la campanya anirà per als compradors. No? O sigui, situació, on estan, després qui treballa dins i després qui se pot beneficiar. No? Jo crec que és una línia que hem encetat i de la que estem molt contents. T'hauran preguntat, però me toca preguntar-te altra vegada. Els veïns demanen més bonicafès, no només una vegada a l'any. A veure, molt complicat fer un bonicafès, molt complicat, perquè has de coordinar totes les accions en tots els mercats. És una despesa econòmica important, per què no dir-ho. És complicat fer-ho, però sí que és cert que, per exemple, l'altre dia farem el mercat de Cabanyal, l'entrada de la Clòtxina. Fa no molt se va fer en este propi mercat, se va fer també una festa, perquè han estat treballant en el tema de la sostenibilitat i volem celebrar-ho. D'ací a no res fem l'aniversari, el 30 aniversari del mercat d'Algirós, o sigui que encara que no se faci una bonica festa, per dir-ho d'una manera, conjunt, sí que se fan festes, sí que se fa promoció individual i accions en cada mercat, no? I això sí que anem a continuar potenciant. Bueno, vas presentar fa un parell de mesos, vam parlar amb l'arquitecte, el que serà el nou mercat del Grau, que és tota una revolució. A l'ull i a tot. M'agradaria conèixer què opines del projecte, que encara li costarà veure la llum, però està ja en marxa. Pues jo és un projecte del que estic molt orgullós. El meu equip també està molt orgullós. Per què? Perquè era un projecte que s'havia licitat altres vegades, s'havia acabat de ser, perquè incloïa un pàrquing en el propi mercat. És un mercat que està absolutament abandonat, només queden 4 parades. I nosaltres trobarem que els diners estaven en un lloc que no tocava, per a que poder fer-ho nosaltres, investigarem, farem mocions, farem tot tipus de paperassa burocràtica, que és molta, aconseguirem ficar-se els diners en la regidoria, farem el primer projecte, tinguérem moltíssima sort en l'arquitecte que va fer el projecte, perquè s'ha d'implicar moltíssim. Nosaltres, tens un arquitecte i li contes el que tu penses, el que tu vols, el que la regidoria considera que ha de fer, i ho va plasmar perfectament. Després se va treure a licitació el projecte, que per cert no va tindre el suport de tots els grups municipals, només de l'equip de govern, se van abstindre d'aquest projecte, d'un projecte d'un mercat, que jo no ho vaig entendre mai. Van fer el projecte, va caure en mans de Tomàs Llavador, l'arquitecte que va guanyar el concurs, va millorar un projecte que nosaltres ja pensàvem que era immillorable, encara el va millorar, va aportar les seues propostes, treballàvem juntament amb ell, i ara estem esperant que en qüestió de setmanes ja isca a licitació l'obra. I són les coses que ja t'he dit, que estiga o no estiga en el pròxim mandat, quan s'acaba el mercat podré passar i dir, no sé, això, una part és meua, molt gran o molt xicoteta, però una part és meua i de tot l'equip de la regidoria de comerç, de la meva assessora, que hem estat implicats en aquest projecte. Tinc moltes ganes de que comencen les obres i veure la llum. M'agradaria, en aquest cas, posar-te a tu una valoració de la teva regidoria, que és la del comerç en concret, és una de les més valorades. Com te sents com a regidor quan els veïns al final valoren la teva gestió i la valoren positivament? La veritat és que estic molt content. És cert que el 95% dels serveis estan valorats, però sobretot m'alegre per ells. M'alegre perquè la ciutadania tingui aquesta bona imatge dels mercats municipals, que des de l'any passat que hem fet 3 baròmetres, en els 3 ha estat el servei que ha estat sempre, està en el primer lloc o en el segon lloc. I sobretot m'alegre per ells, de veritat, perquè no sé com dir-te, jo intento sempre, en totes les coses de comerç, especialment del mercat municipal, intento arribar a acords, intento que siga per unanimitat les propostes, perquè, evidentment, clar que fem política, nosaltres apostem per un tipus de mercat, que és un mercat més d'alimentació sostenible, i potser el Partit Popular estava apostant per un altre tipus de mercat, que era més un mercat gourmet, tipus mercat Sant Miguel, no? Però, per exemple, parlant en el Partit Popular, al final arribaven a acords en el tema de l'ordenança perquè entenien que era necessària i que era important, i la votaven a favor. I jo intento que se voten aquestes coses de comerç i de mercat municipal a favor per això, sobretot per ells, per la tasca que desenvolupen i perquè, jo què sé, perquè així la ciutadania també ho valora. I un poc d'autocrítica, en aquests 3 anys, quin és l'obstacle que més veus que està costant del govern de la nau o de la teva regidoria en particular, aquests 3 anys, quin és el repte que encara no s'ha fet realitat? Jo no m'agradaria acabar el mandat sense tindre un projecte o una solució o haver encetat el camí per al mercat de Sant Pere Morass. Vaig
conseguir recuperar i salvar d'alguna manera el mercat del Grau, però encara tinc l'espina del mercat de Sant Benolàs, que queda una venedora i que jo crec que el barri i el mercat pues, mereix una segona oportunitat i bueno, porto 3 anys treballant, buscant sobretot la financiació, perquè no és només una qüestió del mercat, tot el que envolta al mercat li fa falta una intervenció, estem parlant de molt de pressupost i bueno, pues ahí se me queda, espere que és com un dels objectius que tenim en la regidoria és que per lo menos tinguem aquest projecte per al mercat de Sant Benolàs. Parlem un moment de falles, val? Enguany sí que s'ha apostat molt per la seguretat, això a vegades no plou a gust de tots i se van tallar diferents carrers del centre de València per seguretat, òbviament, però els comerços del centre es queixaven de que això es paralitzava i no venia. Quines creus que serien les mesures per evitar això o per intentar reconduir un poc la situació? A veure, és complicat perquè jo vaig dir en un dels plens anteriors, si algú fora alcalde i li diuen aquestes són les mesures de seguretat, perquè hem tingut atemptats a Barcelona, hem tingut atemptats a Niza, a París, perquè estem en l'alerta 4 a nivell de terrorista, evidentment la resta passa a un segon termini, no? Jo crec que és evident que l'Ajuntament ha de protegir, el primer és protegir la gent, i si tens un pla de seguretat que està certificat per la Junta de Seguretat, que està la Policia Nacional, la Policia Local, la Policia Autonòmica, que està l'acompanyant Ismen Guzato, que està treballant en això, evidentment la resta de coses, si has d'alçar una terrassa una hora abans o 2 hores abans o no pots entrar en un comerç, pues passa a un segon plano. Sí, ara, això no lleva, que jo crec que hem de treballar, que n'hi ha falles que han de cuidar molt més on fiquen els seus mercaders. Jo crec que ells sí que poden treballar. A banda, evidentment, en un esdeveniment com la mascleta, controlar al 100% tot, no? Perquè també segueixen, pues, estaven d'ambulant, dels lateros que es diuen i tal, és complicat que la policia controli absolutament a tot el món que passa. I no tant això, se decomissa molt de material, no? Molt de material de menjar, de beguda, se paralitza molt. Però bueno, no són perfectes ni res en aquestes coses és perfecte, no? Tu t'estàs enfrontant un poc a aquesta situació en el cas de Rusafa o el Carme. Com funciona o què ha de fer l'Ajuntament per el tema de les autoritzacions de les terrasses i quina és la línia que vol marcar l'Ajuntament i la teua regidoria? Jo sempre el mateix exemple. Jo dono el carnet de conduir. Si després no va a 140, no puc controlar, no és la meva delegació ni la meva competència controlar que vaig a 140, no? Però sí que és cert que hi ha zones de la ciutat, com Rusafa, que estan saturades. Però és que no és que ho diga jo, és que qualsevol ciutadà, qualsevol hostaler que passi per Rusafa has d'anar compte de que hi ha puestos on no es pot passar, que estan ocupant inclús el paviment abotonat per a la gent invident. Jo crec que això que no podem fer una altra cosa més que regular. Nosaltres hem passat un període de 3 anys intentant parlar, negociar, començant a fer una campanya de conscienciació en la terrassa com en ta casa, perquè no són només els turistes, no li tenen la culpa de tot el que passa en aquesta ciutat als turistes, que no és així. Els valencians s'ocupen les terrasses, tenim un horatge fantàstic, a partir del mes de març estem en el carrer, ens encanta estar en el carrer, no es pot fumar dins dels locals, que això també va fer créixer el número de terrasses, també és important per a la salut, per supost, però n'hi ha una casuística molt gran d'això. I nosaltres el que hem de velar és perquè la gent pugui passejar tranquil·lament pel carrer, que la gent que va a cadira de rodes pugui passejar, que la gent que va en un carret per a xiquets pugui passejar. I a banda també hem de cuidar per la competència desleal. Per què? Perquè si tu tens un local, estàs complint, tens la teua terrassa que està marcada, que està pintada, i estàs traient les taules a aquelles que te toca, i el del costat no ho està fent, al final t'està fent competència desleal. Hem viscut per tots els carrers de València, per tots els districtes, gossos gegants fomentant el xicotet comerç. M'agradaria conèixer cap a on anem, quines mesures esteu pensant, ja en l'últim tram del que queda del mandat, d'aquest primer mandat del govern de la nau, per a continuar apostant per aquest negoci local, que al final és jo crec que és part de l'alma de la ciutat. Sí,
una ciutat sense comerç o en el comerç tot ple de franquícies no té alma, no és la mateixa, no seria la mateixa ciutat València que Madrid, que Barcelona o que altra ciutat europea. No? Aleshores jo crec que hem de potenciar moltíssim aquest mercat. El tema de les bolses, al final, és una qüestió d'imatge. És una qüestió d'imatge per a la ciutat per a dir, escolta, el teu xicot de comerç existir i així pots trobar de tot. No? Jo de les campanyes que més content estic, per exemple, és la de Nadal. Per què? Perquè molta gent arribava el Nadal, s'agafava l'AVE, anava a Madrid a fer les compres. Això ha passat moltes vegades, no? Me'n vaig a Madrid a fer les compres. En tota la potenciació de la campanya Nadal, tant de xicot de comerç com, per exemple, la nit de Cap d'Any, arbres localitzats, arbres de Nadal localitzats en molts llocs. Al final hem unit moltes forces, no? Per part de les diferents regidories i fem atractiva la ciutat. I quan fas atractiva la ciutat, la gent ja no vol anar-se'n fora a comprar, al contrari. Se vol quedar a la ciutat i inclús pot dir a la seva amistat que vinguen a València a comprar. No?